tarara sí, la tarara no, la tarara marequera maleyo. Hem volgut fer protagonistes als iaios i iaies perquè realment són ells i elles els que han viscut jocs i esports tradicionals. Gracias al colegio por invitarnos, por darnos esta oportunidad de compartir aún más ratos con nuestros nietos. Nos ha removido el despertar del niño que llevamos dentro y que lo he sacado y me lo he pasado bomba. Jo me l'he passat molt bé amb el meu net jugant. Hem fet una carrera de sacos i he guanyat. Hem intentat treure tot el centre al carrer perquè el lema era jocs tradicionals i populars. Els esports que estem fent per a dur a terme tota aquesta activitat compensa en només veure a xiquets i xiquetes com estan passant, és a dir, superbé. Tornem a com jugàvem abans i fem barri, moltes persones que també estan així fent un cafè, passejant, veïns i veïnes, donem a conèixer totes aquestes activitats, fins i tot els més joves que no coneixien cap d'elles, i és una manera de fer una difusió a coses que es feien abans i està molt bé. Per a l'alumnat està sent una jornada fantàstica perquè han vist que el carrer que envolta té moltes possibilitats i que allunyar-se de les pantalles moltes vegades és una molt bona opció.